Radio 4. Ens has portat un quinqué, Marina. Un quinqué és ben especial, eh? Sí, per què? Sí, perquè la feina va ser meva, perquè la meva germana me'l deixés agafar de casa meva, perquè, clar, és patrimoni de tots els germans. Clar. I aquest era un quinqué. Explica-t'ho, defineix què és un quinqué. Home, amb això, Carles, la gent podia veure, no? A la nit. Mirar, esclar. Mirar. Era, o sigui, era la llum de la això casa. Això anava amb oli, no? Entenc. Era tota la llum d'una sí, casa, era un sí. quinqué. I ens hem de remetre fa quasi un segle i mig, abans de l'electricitat. Sí. Per tant, imagina't com hem evolucionat. Sí. Has de mirar el quinqué i ara un simple mòbil. Els poses junts. I és el pas del temps, eh? És el pas del temps. Fas la fotografia i veus que només en un segle, doncs, què és el que ha passat, no? Tècnicament, humanament, els humans seguim igual que el temps del quinqué, t'ho asseguro. Avui la irrepetible és la cantant Marina Rossell. Irrepetibles. Amb Carles Mesa. Marina Rossell, bona tarda. Benvinguda a Irrepetibles. És un plaer. Irrepetibles, quin títol tan bonic, eh? És maco, eh? I és irrepetible. Clar que sí, i tu ho ets. 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya. És un molt bon dia perquè ens acompanyis, sobretot perquè avui interpretes el Bella Ciao a l'acte institucional sí. de la Diada. Mil sapient d'hora de matinada. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Mil sapient d'hora de matinada. I m'he topat amb l'enemic. Porta'm on vagis, tu partisana. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Porta'm on vagis, tu partisana. Ans que moris sola aquí. I si em moria entre els teus braços. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. I si em moria entre els teus braços. Obre un sot i enterra-m'hi. Bella Ciao, en aquest cas, amb els Manel, Marina, una cançó molt potent que s'ha reivindicat sí. i s'ha recuperat els darrers anys, afortunadament. I jo m'atrevia a dir que l'he recuperat jo. Que no, perquè no hi havia cap versió en català, en català sí. ni en castellà tampoc, o ens hem de remuntar fa molts anys, al principi de la cançó castellana. Sí. Però jo feia una recopilació de cançons que havien donat testimoni d'una revolució de resistència, les cançons de la resistència, i aquesta va ser una cançó que té una història molt potent perquè la van fer les dones quan treballaven en els camps de cotó de sol a sol. Què significa per tu i com vius l'11 de setembre, Marina? Doncs cada any per mi tinc un sentiment diferent. I depèn. Quin és el d'aquest any? El d'aquest any és amb una certa passió perquè hi participo d'una manera activa, sí. perquè hi canto. Aquesta llavors, nit. Clar, és avui, i llavors, doncs, tinc una... m'informo de tot, estic més al dia de tot, veig que tot el que es fa, però si no, moltes vegades, si estic de viatge o el que sigui, em pot passar desapercebuda aquesta data, entre cometes, saps? Però avui no. Et sols posicionar políticament? I què vol dir això? Dic de forma oberta, eh? I públicament. Jo crec que és una cosa molt íntima i molt personal. Sí? Perquè més sí, perquè més a més, jo sempre cada vegada voto a coses diferents. A persones. De què depèn? De les persones que es presenten i que em caiguin bé i que veig que ho poden fer bé i que hi ha un sentit comú. Però aquestes i... persones tenen idees. Oh, clar, per això les voto. Perquè no, si fossin rucs no les votaria. T'agrada la política? Sí, molt.
M'encanta i estic al dia i m'agrada i ho llegeixo. Mm-hmm. De fet, al final, encara que no ens adonem, tot és política. Fins i tot la música, fins i tot l'art. Això també és un tòpic. Sí? Que sé, sí. Jo crec que tot és tot. Vull dir, hi ha política i a la política també hi ha molts sentiments i moltes coses, hi ha molts gelos, hi ha, i la política hi ha moltes coses, hi ha la política, hi ha unes idees, hi ha persones honestes, altres que no, tot, a tot arreu hi ha de tot, això ho he après amb els anys. Això ho deia la meva mare al cel, sí, a tot arreu hi ha de tot, i la diversitat està en cada un de nosaltres. Del mar i el pas del vent mar enfora vas voltant fins arribar a la platja assolellada, platja de dolços records, on dia i nit hi fa estada la nina dels meus amors. Ens has portat un quinquer, ara recordaves la teva mare, una casa amb cinc germans. Com recordes la teva infantesa, Marina? Meravellosa, clar. Sí? Sí. Sí, precisament perquè això de ser cinc germans, això de és on jo he sentit més la llibertat. Clar, això ho veus després, no? Una llibertat absoluta. Quan ets petit i vius en una casa de pagès, meus pares eren pagesos, però una casa molt gran... Hi havia com un jardí, i és un jardí molt gran, i llavors aquesta cosa de que tot passava junt amb el temps, o sigui, quan a l'hivern de les mateixes branques doncs dels ceps érem els que el pare feia el foc, dels troncs, dels arbres que havien envellit, i després també hi havia una cosa molt bonica quan jo era petita, que hi havia el que es deia tornajornal. O sigui, un pagès ajudava l'altre, però no per diners, sinó que s'ajudaven. Jo t'ajudo a la teva collita i tu m'ajudes a la meva. Uh-huh. Clar, aquesta cosa del tornajornal ara és com impensable. Tot passa per la veritable la xarxa social, no? No, era la veritable xarxa humana. No, eres, uh-huh. no eren xarxes, era la humanitat. Sí, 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 que s'ajudaven entre ells, no? Sí. Uh-huh. I s'escoltava molta música a casa teva? La meva mare cantava molt uh-huh. mentre rentava la roba. Sí. És una cosa que forma part d'una tradició. I llavors cantava trossets de cançons d'estils molt diferents i m'atreia molt la seva veu i va ser la primera vegada que sentia cantar. Uh-huh. Després ja vaig sentir ja vaig formar part de les caramelles, amb el poble de Bornal, després abandonen els cors. En algun moment arriben les classes de solfeig. Sí, clar, perquè la meva germana feia batxiller i llavors a mi m'agradava molt... més que ella, diguem. M'agradava molt, doncs... Tenia un instint natural per la música de molt uh-huh. petita i és una cosa que ara que la recordo veig que era una passió absoluta perquè no hi havia res que m'agradés més que escoltar la ràdio, les cançons, la música, l'atracció per les orquestres que venien. Jo anava a mirar els assajos, venien les festes majors i era algo que m'atreia d'una manera profunda, innata i sense cap... No sé, és el que més m'agradava més això que jugar amb els altres nens o nenes. Tenia una atracció natural. Uh-huh. I marxar del poble, per què? Va ser el primer acte de rebel·lió de la Marina Rossell? No. Va ser que jo sentia que la meva germana venia aquí a estudiar. Estudiava alemany i francès. I llavors, aquí a Barcelona, sí, dius. Uh-huh. I llavors jo venia amb ella, l'acompanyava i a poc a poc vaig veure que aquí estaria millor. Uh-huh. No ho sé, és un instint. Hi ha moltes coses que són instintives que les persones fem i les fem per uns instints natural, un instint natural que no hi ha un pensament profund darrere quan ets gran. I vas marxar amb una guitarra. Vaig marxar amb una guitarra que ja tenia jo llavors, sí, uh-huh. encara la tinc. La tens encara? Sí, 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 sí. Perquè aquesta guitarra jo la vaig comprar amb els meus cèntims, venent diaris a un lloc que es deia Call Jornet, o sigui, la vaig comprar jo amb ningú me la va comprar ni res, érem cinc germans i em vaig buscar la vida. Sí, sí. Entenc que la motxilla també portava somnis. Els portava al cor.
No existien, encara, no existien ni les motxilles com ara ho diem. És millor. No? Deien sarró. Un sarró. No res de res. No em penedeixo de res. Ni del bé que m'han fet, ni del mal, tot plegat m'és igual. No res de res, no res d'això no em diu res, ho he pagat. Esborrat, oblidat, tant me fa el que hagi estat. I ja t'agrada Barcelona? Quines cançons tan boniques, eh? Piaf. Meravellosa. Ah, no em penedeixo de res. És bestial. Són... Ara, aquí, ho puc escoltar com si jo no fos jo. I llavors, perquè jo a casa meva, què tinc que anar a escoltar-me a mi mateixa? Sí. Seria ja una bogeria, no? Jo ho escolto quan ho estic gravant. Clar. Milions de vegades per buscar... Que és quan és teva, no? Ara ja no és teva. No, quan estàs gravant busques la perfecció... És de l'espectador, no? No, busques la perfecció màxima quan estàs gravant un disco. I llavors, després, has de posar-te en una altra cosa. No tinc el plaer d'escoltar-me. Jo escolto altres cantants, però no a mi mateixa mai. Mai. Em preguntava si t'agrada ja Barcelona. I t'ho dic... Perquè ara escoltarem un petit fragment d'un documental que jo recomano als oients, de l'any 1984, han passat 40 anys, Marina. Però què deia? Especial musical Marina Rossell, amb realització de Mercè Vilaret, sí, i guió de Montserrat Roig. No havia visto nunca el metro. Me aterrorizaban las grandes avenidas, con coches en ambas direcciones. Iba a buscar trabajo y me perdía porque ignoraba que las casas estaban numeradas en pares e impares. Creía que los números eran correlativos. No sé por qué vine. Quería aprender música y no quería acabar de dependiente. Entonces me veía como una persona encadenada a un oficio que no había elegido. No conocía a nadie. A nadie. Recuerda. Solament com t'han arribat a estimar, no solament els llits on has hagut. Et feia vergonya dir que eres de poble. Emoció, però que les persones que m'han entrevistat ja no viuen. Això, que sento ara. Ni la Montserrat Roig, ni el Mercè Vilaret, sí, i tot això, fa-te pena. Perquè no serien tan... Potser ens portàvem 10 anys, però podrien estar vivint. I ja no hi són. Conmou. Sí, el temps passa. Eren grans persones, amb coses a dir. Un Serrat Roig tenia moltes coses a dir, a explicar. I quan veig que va morir, quasi sense tenir 50 anys, no ho recordo, però jo veia que era gran, perquè ens portàvem 10. Però ara, que jo ja en tinc 70, no? Oi? O 60. Hòstia, que ja no sé ni... Jo crec que 70, tio. Hòstia, de 70. Sí, Marina. Doncs sí, 70. Llavors, jo veig que estic al final d'una vida, també. Què va? Bueno, tu què dius? Queden molts anys. No diguis coses per animar la penya, perquè 70 és el final d'una vida, no és el principi. No, home, no. És el final, el principi del final, deixem-ho així. Podem arribar al 100. Jo no vull viure 100 anys, nen. Jo sí. Que no pots fer res als 100 anys. Pots fer moltes coses si arribes bé, clar. Però va, no pots fer res als 100 anys. No passis malament, en aquesta entrevista. No, ho estic passant bé. Perquè vol dir que m'interessa i que em commou i que no estic indiferent, perquè a vegades vas a una entrevista i no la volies fer perquè ja n'he fet milers. I aquesta vol dir que, si m'emociono, vol dir que m'importa. Jo que t'ho agraeixo. És al revés. Carles. Expliquem que de nit, per exemple, treballaves d'infermera. Sí, feia torns de nit, vaig aprendre però molt. Però com arriba el moment en què dius alguna cosa està canviant, m'estan fent cas i crec que la música serà la meva vida? Jo crec que ve d'una manera molt natural.
Jo em presentava concursos, els guanyava allà a la Cova del Drac, després hi havia l'Enric Frigola, que es va fixar en mi, em va començar a portar la seva ràdio, Salvador Escamilla, tot un munt de persones meravelloses que em van animar i em van convidar en els seus programes d'una manera habitual. I llavors vaig veure que d'això em podia fer un ofici, perquè senzillament veia que agradava, jo no ho sabia. Jo no sabia ni que tenia bona veu, ni això una persona no ho sap ella mateixa. És millor no saber-ho. No ho sé, no faig judici d'això, però jo no tenia aquesta consciència. Perquè no se't pugin els fums, dic, no? No, no sé, fums no es pugen mai perquè la vida és molt dura i molt terrenal. Sí, és cert. I podem dir que vas néixer com a cantant l'any 1976, postfranquisme. Exacte, sí. El meu primer disc és... Sí, jo soc de una generació... ja després de la dictadura, diguem, i on vam sorgir Ramon Montaner, Joan Isaac, potser més o menys, sí. i pocs més, i bueno, jo he pogut viure d'aquest ofici i cada dia de la meva vida dono gràcies. Et llegeixo una notícia publicada el 5 d'agost de 1978 al diari La Vanguardia. El tenim aquí, sobre el festival Expo Canción, celebrat a Roda de Barà. Recordes? Sí, Luis de l'Olmo. Sí, estimat Luis correcte. De l'Olmo. I entre moltes altres coses, aquesta crònica diu: el festival transcurrió plácidamente como estaba previsto, pero estuvo en un tris de acabar de punta cuando, ya en el final, Marina Rosell se empeñó en arengar al auditorio con eslogans, estribillos políticos y speeches reivindicativos cuyo contenido era muy diferente de lo que la gran mayoría deseaba escuchar en aquel momento y en aquel lugar. El resultado fue de escándalo. Explica'm-ho tu. Sí, sí. Perquè potser no explica la realitat. No, és veritat, clar. Sí. Jo tinc una amistat meravellosa amb el Luis de l'Olmo. Sí. De sempre, perquè sempre m'ha recolzat, aportava tots els seus programes, conec la seva family, tot bé. I ell em va portar en aquest... Jo sempre anava cantant en aquests concerts. Llavors allà hi havia, ni més ni menys, que el Martín Villa. El Martín Villa en aquell moment era el... El governador civil de Barcelona, clar, sí. Els juglars estaven a la presó, tots estaven a dintre la presó. I simplement vaig dedicar una cançó als juglars. Sí, aquesta part dels juglars no s'explica en aquesta crònica, bueno, eh? Però, per això et deia que potser s'han saltat coses, però aquí clar, no s'explica. Doncs bueno, tu creus que ja vaig allà amb el follon? No. Estaven a la presó tots els juglars, tots. Era el moment de la llibertat d'expressió, el moment que sortíem de la dictadura, etcètera, etcètera. I jo vaig anar allà i vaig dedicar una cançó als juglars, i llavors, doncs, i això, hi havia el Martín Villa, que era el governador civil, que després jo me l'he trobat al cap dels anys, i hem comentat això, etcètera, etcètera, en fi. Però jo sempre, a cada concert i a lloc... El lloc on he anat he explicat el que jo sentia en cada moment. I el Luis de l'Olmo, jo tinc una amistat que serà per sempre, i ell va venir a felicitar-me, entre cometes. Va venir a dir-me: Marina, endavant, jo volia que vinguessis aquí i siguessis tu, si no, no que era convidat. Llibertat d'expressió, clar. No? Que a més és l'etern debat, abans i ara, Marina. Hi havia cantants molt rònecs durant l'època del franquisme, i llavors els hi sobtava, doncs, que hi hagués una altra persona d'una altra generació que fes una cosa diferent i que cantés en català, també. Clar. Els hi molestava tot al final del franquisme. Però, bueno, si no hi hagués hagut aquest final del franquisme i moltíssima gent que fes coses, encara hi seríem, no? Una dona molt compromesa, sempre molt compromesa amb el món, i, de fet, has cantat a Bòsnia, Colòmbia, Palestina, Ciudad Juárez, Iraq, abans de la guerra... Sí. No sé què en penses, Marina, de tot el que estem vivint darrerament, perquè vivim envoltats, no va dir conflictes, guerres, Ucraïna, Gaza... Què ens està passant? Sí, ho deia l'altre dia també la Rosa Maria Calaf, que l'entrevistaves tu. Sí. Ens està passant que el món està revoltat, que en el món hi ha molts interessos i que el món, aquesta és la realitat. La pau és una cosa que sembla que no interessi. La guerra dona molts diners i dona tota la indústria armamentística, i tot això és molt llarg i no, ara no explicaré jo aquí fil per randa, però la guerra interessa perquè beneficia a una part de gent interessada en vendre armament. Tan senzill i tan simple com això. I sembla que anem de mal en pitjor, Marina? No. O que la cosa no millora? No, jo crec que hem d'anar millor.
i hem de fer el possible. Hem d'anar millor. Sí, clar. Però no ho estem fent, no? Depèn també de cada un de nosaltres. Sí. De nosaltres també depèn. Mm. Retrocedim en el temps. Programa de televisió espanyola Terraza de Verano, en 1983. I ara em dius si continues pensant el mateix. Hay cantidad de cosas que te hacen ver que algo funciona mal en nuestro planeta. Llevamos solo 10 minutos hablando y ya hemos visto que está muy mal todo lo del armamento. Javier lo decía, que está muy mal toda la historia de la ecología que se está quemando. Estamos situados en un lugar ahora mismo, aquí en Montjuïc, donde el año pasado el fuego circundaba este sitio donde estamos. Yo pienso que quizá ha llegado el momento de replantearse qué pasa en nuestro planeta y qué hay. Que si ya es gozoso o no vivir, si hay que rebobinar y qué es lo que hay que hacer, ¿no? Han passat més de 40 anys des que deies. Què en penses? Igual? Que jo sí que igual que aquella personeta que hi ha, que bueno, en fi, es revelava. Clar, sí. Jo sóc aquella. Sí. Home, el que ha canviat és que ara es parla moltíssim, no?, del medi ambient, per exemple. No? Llavors no, fa 40 anys no. Però jo sóc filla de pagesos i és una cosa intrínseca. Jo sé el que és la naturalesa, he viscut... Els meus pares vivien d'això, jo he viscut d'això... I dol, no?, quan veus, per exemple, un bosc cremar. I dol quan es perden les vinyes per edificar, i això cada vegada està passant més, dona més pisos i pisos i pisos i tot això que no les vinyes. I cada vegada, no sé, a vegades veus que s'importa vi, que s'importen coses que aquí abans era el pa dels pagesos. I això ho estem veient actualment, que s'importen moltes coses de Turquia, per exemple, que també estaven aquí fa molt pocs anys i es cultivaven aquí. Jo ho llegeixo els diaris, això. No m'ho invento. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, et mes cheveux aux quatre vents. Avec mes yeux tout délavés qui me donnent l'air de rêver, moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs qui ont pillé tant de jardins. Amb George Moustaki, Marina, que és un dels noms irrepetibles de la teva vida, has dit que tenies una relació amorosa. Fins a quin punt? Una relació amorosa com un home irrepetible, dius tu, per no per mi, per moltes generacions. Sí, és cert. Clar. I a més, ell era una persona molt atractiva humanament, personalment, tota la seva relació amb la Piaf, i sí, jo vaig tenir una relació amb ell, amorosa. Sí. Amorosa. Jo soc bisexual, però vaig tenir una relació amorosa amb ell, sempre, des de que ens vam conèixer. O sigui, una relació de parella. De parella no. Una relació de parella és una cosa molt... Clar, parella no, perquè era... amb ell no li vaig conèixer mai cap parella. Tampoc amb vull 40 saber anys, més, eh? No saps? Vull saber més. Vull dir, un home molt lliure, però bàsicament. Però em crida l'atenció, no?, això de relació amorosa. Perquè era un home molt lliure, on no va tenir... Jo no la vaig conèixer mai cap parella, però sí amors seus, clar. I què t'atreia de George Moustaki, però abans de conèixer-el personalment? Les seves cançons, admeté... La seva vida, el que fos amic de la Piaf, el que... Jo quan estava amb ell pensava que era el més a prop que jo podia estar de la Piaf, és estar amb ell per dir alguna cosa, no? El mite de la Piaf, no? I la seva personalitat, la seva tendresa, també el seu geni, el que visqués a París, moltíssimes coses. Jo vaig passar moltes èpoques a París per ell, vaig gravar un disc a París, jo què sé, no sé, va ser una relació... que em va canviar la manera de veure el món quan vius en un altre lloc. Tu el tenies mitificat? No. No. No el tenia mitificat perquè m'agradaven molt també altres cantants francesos com el Leo Ferrer, per exemple, i la mateixa Piaf, no? No, mitificat no. Ho dic perquè deu ser molt estrany, no?, això de crear una relació tan propera amb algú que d'alguna manera sempre has valorat o sempre has admirat. Sí, però... No el tens de prop? I dius, ostres, forma part de la meva vida, però de veritat. El vaig anar coneixent molt a poc, i llavors, no sé, de sobte, no?
I el vaig conèixer quan jo era molt jove, jo molt a poquet, fins que ens vam fer amics íntims i personals i tot això. Però m'influïa la seva personalitat, la seva història, la seva relació, com et dic, amb la Piaf, tot plegat, no? I després que París és un lloc molt atractiu. Ell formava part de tot... Ell, tot i que no era de París, tothom el prenia per la carn cantant en francès i no hi havia nascut, saps? Havia nascut a molts llocs, vull dir que era de molts llocs, sí, no? Sí, sí, sí. En fi, era un home molt políglota i polifacètic, perquè també li agradava molt dibuixar i li agradava molt moltes coses. T'escoltem ara a tu interpretant Most aquí. Després d'haver dormit amb tu, la meva solitud, torno sovint al teu llit, quina dolça habitud. No te m'allunyes mai d'un pas, fidel com la meva ombra, i vens a mi arreu on vaig, segons la vida em porta. Hem d'envejar moltes coses de la cultura francesa, Marina? Jo no em trobo mai sol. No ens podem comparar. Nosaltres som una nació sense estat, és una cultura molt potent. No hi ha comparació possible. Nosaltres tenim coses meravelloses. Però és que la cultura francesa, clar, és molt àmplia i hi ha molts països que es parla aquesta llengua, no? Jo què sé, i hem d'envejar d'ells una cosa, sí, l'estimació incondicional que tenen pels seus artistes, els seus cantants, incondicional, tant quan estan vius com quan estan morts. I aquí ja sento que quan una persona ja s'ha mort, llavors sí que ja es crea tot un clima de... incondicional. Quan ja és tard, no? Sí. Sempre arribem tard. Bé, els homenatges. Però és una manera de ser nostra i aquí està. I si et faig escollir entre Edith Piaf, francesa, i Billie Holiday, nord-americana, amb què et quedes? Doncs posaria un trosset de cançó d'una, tot de l'altra, i seria una cançó. Totes dues són... Seria meravellós. Utilitzaré la paraula bestials. Són dos cantants d'una força quasi que no és humana, no? Hi ha una cosa extraordinària, la Billie Holiday és extraordinària, la Piaf també. Entregaven la vida en cada cançó, en cada cosa. Van entregar... Tenien una entrega bestial amb el que feien. No hi ha cap concert que tu vegis ara a les xarxes, si les busques, que cantin d'una manera indiferent. I jo a vegades he vist cantants doncs, que canten d'una manera quasi indiferent, per la rutina, pel que fos, no? I eren cantants d'una entrega absoluta. I amb moltes... I després també amb un bagatge personal de moltes dificultats, s'hi barrejaven moltes coses, els seus amors, desamors, la droga, etc. Van ser persones amb una vida personal rica, trista, però també joiosa a la vegada. S'hi va marrejar moltes coses en les seves vides. França és important per tu, però què me'n dius de Llatinoamèrica, que també coneixes perfectament? Té moltes coses molt dolentes, però també té moltes coses bones. L'única dolenta són les dictadures que han sofert, sí. I que no és culpa d'ells, no? Les dictadures mortals, que mataven. Pinochet matava. L'Amèrica Llatina ha donat cançons meravelloses. I jo hi he estat molt, no sé què deu ser, molt o poc, però... I són... La gent té una atracció especial, la gent estima els cantants, sí. És molt diferent d'aquí, hi ha una adoració, hi ha una fidelitat amb aquell cantant, res els hi és indiferent, la música és molt important, aquí no tant. Jo sento que aquí no forma part d'una cosa troncal de la cultura, troncal. I allà la música és troncal. Tenen el tango, que és ja troncal, però el tango
al costat del tango hi ha moltes més altres coses, i llavors sí. Això fa que la gent sigui molt musical i que estimi la seva gent que fa música, tant si són instrumentistes com a cantants, i això és extraordinari. I això a Europa potser no és... França sí, però, per exemple, hi ha països propers d'aquí que no. Si et deixen d'estimar, camines cap a les ombres, et preguntes si ja estava escrit, si havia de ser així. Si et deixen d'estimar... Estava pensant, Marina, ja fa estona que ho penso, eh? Que maco sona el piano. El piano que t'acompanya. Xavi Lloses, meravellosa persona, perquè també s'ha de ser bona persona per tocar un instrument, i això ho deia la Victòria, dels Àngels, ho deia, que els cantants han de ser bones persones i els músics també. I si quan coincideix, és una meravella. És amb tu i... ja fa quasi 15, 20 anys. 20, sí. Sí. He tocat amb molta gent, però amb el Xavi Lloses jo estic molt bé, i llavors... Jo puc aportar les meves idees, i abans, quan jo començava, no, el cantant era un zero a l'esquerra i qui manava era el músic i em posava la seva saviesa, que a vegades era molt mediocre, la seva saviesa. Suposo que la connexió ha de ser 100% perquè la cosa funcioni. No sé, ni el 100% ni res, és posar-te d'acord, anar a fer una feina que ens agrada a tots i que anem a disfrutar de la que farem, i ho farem el millor que puguem, perquè sabem que un disc no es pot canviar res, un llibre quan fort ja hi ha una segona edició pots anar allà i canviar una coma, un punt o el que vulguis, un disc queda per sempre i això et dona molta responsabilitat. Xavi Lloses, bona tarda. Ah, ostres, el Xavi Lloses, que maco. Bona tarda. Bona tarda a tots i Marina, estimada. No sabia, estaves per aquí. Ella no ho sabia, així que tot el que ha dit és de forma molt sincera, Xavi. Ostres, no sabia que estaves aquí. Com es treballa amb la Marina Rossell, Xavi Lloses? Pues, bueno, com es treballa d'una manera que molt diferent, perquè, per dir-ho d'una manera, el que m'agrada d'ella és que en qualsevol moment tot pot canviar, de manera que tot està molt viu. No sé si és bo o dolent, això, eh? No, jo ho trobo meravellós, perquè nosaltres no repetim res perquè sí, per dir-ho d'una manera, saps? I ella a cada concert es connecta amb el seu públic i de cop i volta pues una cançó tira més cap aquí o tira més cap allà, o el repertori tira més cap aquí o tira més cap allà, i és algo meravellós que ella té, que jo crec que la destaca per sobre de molts altres artistes, o almenys amb tots els que jo he treballat, és la seva espontaneïtat, que la fa que tingui una xispa que és fantàstic, i ella ho sap, i a mi m'encanta això, i vull dir que no pots acompanyar-la amb ella, no és repetir una partitura ni tocar-la, sinó que és la música està viva i l'anem teixint al moment, i és fantàstic. Escolta, si és una maniàtica ho pots dir també, si tot això és la definició d'artista maniàtica, també ho pots dir. No la definiria mai com a maniàtica, però a vegades hi ha moments que tots ens posem nerviosos, i és natural, però aquests nervis també ens fa que estiguem tots allò que estiguem vibrant, vius, no? Sí. I exacte, ben elèctrics, no? I la veritat és que portem molts anys treballant junts, i ens coneixem virtuts i defectes, però si continuem treballant junts és perquè les virtuts superen i de llarg els defectes. Digue'm un defecte, Xavi. Sí. Digue'm un defecte. Un defecte. Clar. Un defecte. Bueno, a vegades potser... Bueno, és un defecte, però alhora també en certs... Totes les eines, no? A vegades tenen un doble ús, no? I la seva tossuderia... La veritat, els dos ho som molt, de tossuts, no? I a vegades en moments
és molt útil per empènyer una empresa, un projecte endavant o una idea, no? Però a vegades també ens enroquem i ens fumem avall pel pedregar. Ja, i salten les xistes, no? Marina, sí. Moment de rèplica. Estaves reflexionant sobre el que diu el Xavi. El Xavi Lloses és una bellíssima persona, per sobre de tot. O sigui, jo el definiria com un músic bondadós. La bondat és molt important per tocar. Ho dèiem abans, ho deien la Victòria dels Àngels, no? I ell és una persona que té bon cor, que entén a l'altre, i després es posa tant a la teva disposició que li deixes fer tot el que ell vol, perquè abans t'ha donat aquesta premissa de dir, com ho veus? Faré tot el que tu diguis per dir alguna cosa. I llavors això et dona una llibertat per dir, no, prefereixo que les teves idees que les meves. O sigui, no és un músic rígid, és una persona ja d'una altra generació, ell és un extraordinari músic, amb una gran capacitat de visió de les coses, i després que és un músic molt complet i que té bondat, i que jo m'hi sento molt bé al seu costat, que tenim complicity, que ens podem explicar coses personals, i això fa que a l'escenari també es noti. Jo és un músic, mira, que tinc molts anys ja de cantant, és el músic que més he estimat i que més he valorat i que més ell m'ha valorat primer a mi, i el sentir això, perquè abans hi havia una tradició que el cantant no valia res i qui valien eren els músics, que feien que aquell cantant tingués uns arreglos que a vegades no tenien res que veure amb la cançó, però hi havia aquesta tradició fa 40 anys, no? I ell és una persona que té bondat i talent, i això poques vegades va junt. No et queixaràs, Xavi Lloses. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres aquesta tarda. Gràcies. Una abraçada. T'estimo, Xavi. Marina, un petó gegant, i jo, tu ja ho saps. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt maco, Xavi Lloses. Estimat. Gràcies per tot. Has sentit dins del teu cap 300 crits. Crits oblidats, crits plens de pols, crits esverats, crits desbordats. 300 crits. Crits d'Orient, crits d'Occident, crits de ressac, crits de perdó, crits d'esperar. Has sentit dins del teu cor 300 crits. Crits plens de sol i de matec, crits plens de pau i de consol, crits plens de fred i de bondat, crits enfangats. Crits plens de flors i plens d'olor, crits plens de plor i plens d'amor, crits enfrontats, crits inventats, crits innocents, crits ignorats, esmicolats. Has sentit dins del teu pit 300 crits. Crits oblidats, crits plens de pols, crits esverats, crits desbordats, 300 crits. Crits de la gran remor del mar. I podem dir, Marina, que hi ha dues etapes a la teva vida. Dic vida professional. Una primera etapa en què feies els discos que volien els músics amb qui treballaves, més o menys, perquè t'escoltaven poc. I una altra amb 35 anys en què vas començar a fer els discos que tu volies. Què va passar? Què és el que va canviar perquè hi hagi aquestes dues etapes? Perquè hi havia la tradició, que jo vaig arribar, sort que vaig arribar al final d'aquesta tradició, on el músic sabia més que tu, on el músic era superior a tu, i pobre músic. I jo vaig topar a vegades amb algun d'aquests, i ningú superior a ningú. Però ells no podien fer una carrera sols, i tenien gelos de que un cantant que no tenia tota la carrera musical, amb quatre coses, podia ser conegut i podia fer una cançó. I ells, amb més talent, feien músiques mediocres. Això d'una manera, dita d'una manera molt global. I també t'he de dir que ara això ja no passa. Per sort, jo ara ja estic en una generació de músics
que això ja no existeix. Però la vaig viure al principi quan jo era molt joveneta, però ara ja no existeix això. Per què? Perquè els músics poden fer la seva, inclús tenen estudis a casa seva, poden fer els seus discos, acompanyen a molta gent, poden, hi ha més circuits, tot ha canviat molt més, i cada un pot fer la seva obra, la seva trajectòria, fer el que han escollit fer, que és la música, i abans no. Mm-hmm. La teva feina també, d'alguna manera, és una feina d'artesans? Sí, sí, per mi és artesania pura. Mm-hmm. Agafar la guitarra i tocar i començar a fer una cançó, un trosset de cançó, és artesania, és... No sé, jo a vegades veig que és com un sabater, que perquè també a mi m'agrada molt els sabaters, l'olor que feien, la goma que posaven per enganxar les soles, sí. I la guitarra també fa una olor, si l'olor és a dintre, la boca de la guitarra fa una olor com de fusta i de goma, no sé, i és una feina molt artesana. Marina, quan cantes encara continues pensant en la teva mare? Penso en tot, bueno, no sé. Quan canto, la veritat és que canto pensant en les lletres, saps què vull dir? Sí. No tinc... Ara la meva mare, no sé, que no sé, aquí no hi surt. Perquè jo, quan canto, em concentro molt en fer... Ho dic perquè al principi sí que pensaves molt en la teva mare. Quan va morir, perquè va morir molt jove, sí. I em venia al cap, perquè ella també vaig aprendre a veure com ella cantava i tot això, no? Clar. Però jo ara tinc una consciència molt gran quan tinc un concert. La gent ha pagat una entrada, la gent té a casa seva un aparato on hi ha mil de canals que poden veure mils de coses, sí, sí. En aquest moment, i trien venir-te a veure tu. I llavors això és, primer de tot, un gran, gran, gran agraïment. Xavi Lloses és una grandíssima persona que també sap això. I llavors ell i jo junts fem una alquímia extraordinària que poques vegades m'he trobat en aquesta vida musical. A més de música, també hi ha molta poesia a la teva vida? És a dir, per exemple, si jo un dia t'acompanyo a casa, sentiré molta música, però també hi haurà molta poesia? Molts llibres de poesia? Ah, sí, sí, clar. Sí. Llegeixo molta poesia, sí. Molta poesia catalana, anglesa, francesa, nord-americana. Sí, sí. Potser és el que més llegeixo. També m'agrada molt la narrativa, però sí. La poesia et dona moltes idees i després també enriqueix molt el llenguatge teu, personal. La poesia és una cosa molt delicada, molt culta i a la vegada popular, i enriqueix el vocabulari personal. O sigui, t'ensenya a parlar bé. Sembla, per cert, que hi ha un ressorgiment de la poesia en aquest moment. Tant de bo. Ho sembla. Tant de bo. Hem trobat una altra joia, Marina, a l'Arxiu de Ràdio Televisió Espanyola. Un informe semanal amb què converses amb el poeta Rafael Alberti. No sé si ho recordes. Ostres, clar que sí. Ho recordes. Déu meu. L'octubre, per cert, es compleixen 25 anys de la seva mort. He de decir que vas a cantar dentro de poco aquí en Madrid, ¿no? Pues sí. ¿Dónde vas a cantar? En un teatro, pienso que o en Alcalá, o en la Catedral. Pero de Madrid, ¿no? Sí, ahí. Ah, qué bien, ya hace tiempo que no te he oído cantar. Te he oído cantar aquí con motivo de algunas cosas políticas, sí. Y eso me gustaría volverte a ir a cantar. Me encantaría. A mí me hace mucha ilusión también, porque yo pienso que es un... Hombre, yo pienso que debe de cantar aquí, en todas partes, porque no es un honor cantar aquí, que oigamos las lenguas peninsulares, me parece perfecto. He tingut amb mi arreu on tu em vas dir que jo havia de viure, i he pres amb tu a fer i desobeir per tal de ser més lliure. Quin moment més maco, Marina. Em fas emocionar, perquè sentir el Xavi Lloses, que tinc aquesta complicitat tan gran amb ell, i Rafael Alberti, per favor. Ets clar, molt afortunada, eh? Rafael Alberti, un dels poetes més importants, sí. No? I jo el vaig conèixer precisament per els cantautors, per Paco Ibáñez. Clar. I ell era una persona molt particular, i la seva dona, i eren, no sé, eren grans persones, sí. Sí, grans persones, he de dir això. La Montserrat Roig és una gran persona, també. Tota la gent que s'escriu... Estem recordant avui molta gent irrepetible, eh?
Molt de gent irrepetible. Jo sento que tota la gent que ha llegit molt, que escriu, hi ha una sensibilitat diferent que fa que entengui millor la vida, em sembla a mi. No sé... Hi ha una manera d'entendre la vida diferent que la fa més... que la fa més original. Si no, la vida és dura. La vida, la vida, hi ha molta crueltat, la vida, hi ha moltes guerres que les podríem evitar i només es fan pels diners que els que venen armes s'enriquiran. I és una catàstrofe. I no diem res, tranquil·lament anem a dinar en un restaurant sabent que això passa i està passant. La vida és cruel, també. Llavors, la poesia, la música, la ràdio, totes les coses, el teatre, totes les coses líriques, la dansa, fa que la vida li doni... brilli i tinguis ganes de viure-la. Per cert, respecte al que comentava Rafael Alberti en aquesta peça d'informe semanal, no hi hauria d'haver barreres a Espanya. Ni barreres lingüístiques, sí. Ni barreres ideològiques, ni barreres de qualsevol tipus. Era un moment encara, no sé, era el principi de la democràcia i llavors ell... sabia molt bé que havien prohibit les llengües, etcètera, etcètera, i era un home que venia d'Itàlia i era una persona que havia viscut per Europa, per Amèrica Llatina, i tenia una cultura i un bagatge internacionalista, diguem. Entenia bé les coses. Era un home molt obert i a mi em va encantar conèixer-lo. Vaig arribar a temps a conèixer moltes persones importants. Sí. Només... 4, 10, 5 anys després no era conegut una generació extraordinària que vaig tenir la sort de conèixer i estimar. Toca'm les teves mans, toca'm, faci por veure't en mi, que jo em miro en tu. Mira els teus ulls, mira, faci por mirar-me com mi. Una tarda quan es fon, sóc com tu, ser vidre i acer, sang i fang, odi i plaer. Quants anys de professió, 25 discos, l'últim 300 crits. Has conegut a gent absolutament irrepetible, com dèiem. Passa massa ràpid el temps, Marina? No, a mi ja m'està bé. Sí. Tampoc vull viure molt, no sé. Vull dir, ja cada etapa té el seu, els amors, els desamors, la vida, les cançons... Cada etapa té el seu i cada vegada tot és diferent. Jo tinc un ofici que... on cada concert és diferent, sempre és irrepetible. Afortunadament. Amb el Xavi Llosa sempre ho comentem. Clar, no s'ha convertit en una rutina, no? Mai, els anys. Jamais. Encara que fem el mateix repertori jamais. O que el canviem lleugerament, doncs tot és diferent. El so, la gent, el públic, nosaltres. Cantar, tocar, sortir a l'escenari o fer un programa de ràdio és una cosa molt hipersensible, perquè no és una cosa mecànica. No és una cosa que et sortirà igual sense posar-hi l'ànima. Et sortirà igual, no sé, construir alguna cosa, fer un... no sé... llavors, tot depèn del teu estat d'ànim, del teu esperit, de la teva sensibilitat o de la teva manera en què tu estàs. I, per tant, tot influeix. No és rutinari. I estàs preparant una pel·lícula sobre la teva vida. Bueno, no la preparo la jo, però no la preparo jo, però sí, hi ha aquesta idea de fer un llibre, m'han proposat i ho faré, i també una pel·li i ho faré, o sigui, la faran altres per mi. En quin procés està la pel·lícula, per exemple? Molt embrionari, perquè sí, perquè també jo vull mirar bé tot això, no vull que es faci una pel·lícula trivial i s'ha de, perquè no tinc cap necessitat i no és una idea meva que jo demano, m'ho ofereixen, jo ho agraeixo i col·laborarem tot. Però ha d'explicar la realitat de les coses, no sé, igual que un llibre.
Perquè la teva vida, la teva professió s'ha explicat bé? De vegades l'expliquen els altres i no té res a veure amb el que hem viscut. És que depèn, depèn de... La vida és molt llarga i cada vegada estàs en un moment diferent, tant la persona que et fa l'entrevista com tu, i cada vegada hi ha coses que has viscut diferent i que vius coses diferents, sí. I sempre és irrepetible. I les entrevistes són irrepetibles, i un concert és sempre irrepetible, mai cantes igual, encara que cantis cada dia, perquè tu tens un estat d'ànim, el públic és diferent, els músics, el Xavi Llosa es pot estar diferent, tots estem diferents. Quin és el teu estat d'ànim avui? Ara tinc un estat d'ànim trist. Per què? Coses personals. No et preguntaré més, Deia, l'últim disc, 300 crits. El següent? N'esperar molt? Poc? Bé, l'estic pensant. Tindrà més feina, el Xavi Lloses? No haurà d'esperar? Sí, com no. Com està la cosa? Estic pensant projectes, però potser no farem mai més un disc sencer. Ara es fan una cançó. I crec que és el que fa tothom. Sí. Una cançó d'aquí a dos mesos. I potser ara tornaré-li amb el Xavi Lloses i ja tinc una cançó, ja t'endré, jo t'esperaré, i aquesta cançó m'agradaria gravar-la. I llavors doncs faré una cançó i la llançarem. Un disc rodó, que és el que... o un CD, ja ningú el compra. Ja ha passat a la història. Sí. I llavors jo tinc aquesta consciència, per tant el que faré són cançons i les llançarem. Marina Rossell, un plaer que hagis estat aquí amb nosaltres avui, Diada Nacional de Catalunya, 11 de setembre. Moltes gràcies. I aquesta nit estaràs a l'acte institucional. Amb alegria de ser-hi, clar que sí. Moltes gràcies i fins la propera. Ets una persona molt maca, Carles. Igualment. Gràcies. Moltes gràcies. Fas que la persona s'entregui a el que preguntes, no és una cosa banal, i això és important. Moltes gràcies, Marina. I els oients, ja saben, els esperem demà a la mateixa hora a Ràdio 4 amb un altre personatge irrepetible. Fins demà. El temps se'n va, és amb el temps que tot se'n va, i oblidem el color de les veus i dels ulls quan el cor ja vençut no vol anar més lluny a buscar amor perquè no cal i ja està bé. El temps se'n va, és amb el temps que tot se'n va, com l'amor ja perdut de sota un cel molt gris, d'un capvespre plujós i més tard entrevist, entre paraules o el somrís d'un altre amor que busca extenuant el que doni la nit. El temps es va esvaint. El temps se'n va, és amb el temps que tot se'n va, fins i tot el millor dels records més amargs, perdut entre el brugit d'algun supermercat, al cap al tard, quan la tendresa qui sap on va. El temps se'n va, és amb el temps que tot se'n va, els qui feien malalts per la grip o pel fred, a qui havíem ofert anells i braçalets, per qui hauríem venut el cos per quasi res, per qui ens arrossegàvem com s'arrossega un gos. Però amb el temps tot va millor. El temps se'n va, és amb el temps que tot se'n va, la passió i el desig, la tendresa i la veu dels que ens deien fluixet, senzillament humils. No arribis tard, abriga't bé, no passis fred. El temps se'n va, és amb el temps que tot se'n va, i empalidim caiguts com un cavall ferit,
i ens sentim abatuts, humiliats, traïts en la fredor d'un llit que ha deparat l'atzar, i ens sentim desolats per tots els anys perduts. Llavors, al cap del temps, és amb el temps